Avui estem començant el que esperem que sigui tot un seguit de manifestacions per explicar, per fer visibles, per denunciar d'alguna manera el que s'està produint en el món de la discapacitat en aquests moments aquí a Catalunya i a la resta d'Espanya. Nosaltres, de fet, hem fet coincidir aquesta mobilització avui dia 10, perquè avui dia 10 es fa també a nivell estatal, perquè el conveni d'allà el tenen completament paralitzat a causa de que la patronal no vol negociar absolutament res. I allà el conveni és únic per tot el sector de la discapacitat. Aquí nosaltres tenim, entre cometes, la sort de que tenim cada servei, la residència, les associacions, els centres especials de treball, ho tenim tot sectoritzat i tenim un conveni autonòmic per cada servei, però tot i així hi ha uns quants, per això estem aquí davant de Foment, perquè el sector que és el que fa la feina la gent amb discapacitat, és a dir, els centres especials de treball on els treballadors són treballadors amb discapacitat, aquí és on tenim el problema més gran, perquè les condicions en els últims anys s'han empitjorat, però notablement. Què vol dir això? Vol dir que a la gent que hauria de ser la població treballadora més protegida és la que està més desprotegida en l'actualitat. És la població treballadora a la que no se li paguen conceptes, a la que no se li paga nocturnitat, no se li... i se l'està explotant perquè amb l'excusa de que se li està donant una oportunitat de treballar, després se la fa treballar amb unes condicions lamentables. En alguns casos seria de denúncia no en un jutjat i no només en inspecció de treball. Estem aquí sobretot perquè volem que revisin les ràtios. Les ràtios es van a pujar a 10 usuaris per unes mides que van prendre fa anys i ara s'han de tornar a posar com estaven abans, en 5 usuaris per monitor. En el nostre cas estem amb 6 usuaris per monitor i 6 usuaris amb moltes discapacitats, pluridiscapacitats, i és bastant difícil, dia a dia és bastant difícil. Ells estan fent més grans, cada vegada pitjor, i nosaltres també. I està causant això, que hi ha moltes baixes entre els treballadors. Perquè ningú revisa això i perquè és un sector que estem aquí molt descuidats de la societat, som molt invisibles. I clar, el que volem és fer-nos visibles i que revisin això. I per això estem avui aquí davant de Foment del Treball, perquè aquests senyors que tenen aquestes empreses que es basen en donar treball a persones amb discapacitat, en el fons el que estan fent és muntar empreses multiserveis low cost, és a dir, ofereixen serveis de jardineria o de bugaderia o de neteja viària o del que sigui, i el que fan és oferir-la amb un preu més baix, perquè realment el que paguen a les persones amb discapacitat és un preu baixíssim, són uns salaris que es basen en el salari mínim interprofessional, és a dir, una persona discapacitada treballa aquelles 8 hores al dia per fer un salari de 735 euros. I això és el que volem denunciar, aquesta explotació que s'està produint. I aquesta tarda el que farem és fer el mateix davant de l'administració, fer el mateix a la plaça Sant Jaume, davant de l'administració, perquè són els que haurien de vetllar perquè totes aquestes condicions i els convenis col·lectius i tot això s'acomplís, i realment no hi ha ningú que vetlli avui dia perquè aquestes condicions siguin almenys dignes. Ja no demanem res més que no sigui el conveni col·lectiu, però és que no s'estan complint ni els convenis col·lectius. En un sector que, insisteixo, hauria de ser la part més protegida de la població treballadora, i és en realitat la part més feble ara mateix i de la que més s'està abusant en aquestes dates.